Gràcies, president. En esta ocasió, tot i que no sol ser l'habitual, des de Compromís i des dels grups que donen suport al Botànic, estem d'acord en totes les seues propostes que porta-se avui en matèria territorial. Perquè són propostes o reivindicacions en les que la nostra formació duia temps darrere i que considerem absolutament necessàries per al País Valencià. Propostes que aposten pel ferrocarril i que han d'anar sempre de la mà per a poder arribar a una mobilitat sostenible i a una descarbonització de l'economia. Es tracta de reivindicacions davant del govern de l'Estat que parlen dels trens de Rodalies, de garantir les inversions en infraestructures, material i personal, per a que agafar el tren no siga un malson dia rere dia. Propostes per a que s'acabe i es posi en marxa el darrer tram de l'anomenat tren de la costa entre Alacant i València, una reivindicació històrica d'este grup parlamentari i per també per a la finalització en terminis del corredor mediterrani. Cal dir que les propostes tenen un objectiu i una guia que està al sí de l'Estatut d'Autonomia i també del nucli ideològic de Compromís i que responen a la reivindicació històrica per un finançament just per la nostra terra. Ahir hem de fer un front comú. Vostès van i venen. Nosaltres sempre hem estat ahir. Entre d'altres coses, és imprescindible vertebrar el territori per a no perpetuar les polítiques que generen despoblació i que no permeten a les persones que viuen a l'interior tindre garantits els seus drets a la ciutadania. Per aquest motiu, des de Compromís entenem que vertebrar el territori és exigir al govern una inversió urgent i suficient per a minvar les carències d'infraestructures, material rodant, modernització de línies, personal de maquinistes i tècnics de la xarxa de rodalies de la Comunitat Valenciana, com diu la seva proposta. I al front d'esta reivindicació ens trobaran sempre, independentment de qui governe a Madrid. Això li ho assegurem. No podem plantejar-nos cap canvi del model productiu, cap projecte d'economia verda, sense que les rodalies funcionin de manera eficient. El servei de rodalia està entrant ja en una dinàmica que si no aturem i li posem remei complint amb les inversions necessàries, pot ser difícilment revertirem aquesta situació en el futur. La plataforma per unes rodalies dignes ho denuncia cada dia totes les seues incidències i necessiten de manera urgent que algú li faci cas a l'altre costat. I estem parlant de Madrid. Agafar un servei públic de transport ha de ser sinònim d'eficiència. Si no te pots fiar del tren per acudir a treballar ara, no faltarà un examen, a classe o per anar a qualsevol lloc, perd el seu sentit el transport públic. I això és molt perillós i contraproduent. Una situació i una reivindicació que entronca amb la proposta del tren de la costa. No és ja sostenible en el temps que no entri en funcionament la connexió ferroviària entre Dénia i Gandia, que és la connexió, en definitiva, entre València i Alacant per litoral i aquest tren de la costa. Altre cop, no hi ha model productiu ni economia verda que obligui sí o sí a agafar el cotxe quan hi ha alternatives possibles. A més, en aquest cas, hi ha un acord social unànim per a dur a terme aquesta infraestructura i allí ha estat i allí estarà sempre Compromís i el govern del Botànic. Així mateix passa amb el corredor mediterrani, una necessitat econòmica, comercial, de competitivitat empresarial i industrial i de sostenibilitat mediambiental, com diu la seva proposta. La reivindicació i el canvi de paradigma que ha proposat este govern del Botànic des de 2015 ja és invariable i s'ha extès arreu l'Estat. El model centralista i radial ha fracassat. Senyoria. I això és una realitat. Vaig acabar. L'Estat espanyol no pot permetre tornar a equivocar-se i apostar pel centralisme, els quilòmetres i quilòmetres d'AVE que no van enlloc, el capitalisme d'amics i comissions. En contra d'aquesta percepció es trobaran a Compromís i els grups que donen suport al Botànic. Per això anem a votar a favor aquesta proposta de resolució perquè més enllà dels partits, gràcies, en iniciatives que vertebren el territori del País Valencià, Compromís sempre hi estarà. Senyoria.